Pues pregunta lo que t'interessi. Clar. Vostè, com li diuen a vostè, el nom complet? El meu nom complet, Ricardo Peris Pitarch. Peris Pitarch. Però el poble, molta gent major me diu Ricardo Andreu. Clar, però jo també conec per Ricardo. Perquè la meva família han hagut 2 i 3 Andreus. M'abuelo, mon pare i el meu germà. Clar. I ara pues, molta gent me diuen Ricardo Andreu. Ricardo Andreu, jo també el conec per Ricardo Andreu, realment, sí. Sí que sabia que era Peris, però el segon no el sabia. Però els apellidos nosaltres. No el sabia. I quin any va néixer vostè? L'any 1930, El 30. el 9 de maig. Ah, pues, ja són anys també. Però molt bé, vamos, molt bé. Quasi 89 ja. Ja, mare meva. Me falten 2 o 3 mesos. Que barbaritat. I on va néixer vostè? On vivien la seva família? La meva família vivien en diverses cases, han viscut en diverses cases del poble. Jo vaig néixer a on viu Juanito Ramonet, saps qui és? Sí, clar. Pues allí vaig néixer jo. Ah, sí. Sí. I després van canviar? Eh? I després van canviar, diu? Jo he conegut, bueno, jo he viscut hasta en la guerra, Sí. on vivíem, on viu, no sé si ho sabràs, on viu la Malurde, saps on viu? Sí. Pues la casa del costat, on viu, com li diuen, a l'esquerra, la casa de l'esquerra, No ho sé. que era com li diuen, allà, No sé qui diu. Pau. Pau. En viu Pau, allí vivíem nosaltres en la guerra. Ah, Que perquè va caure un projectil a la paret mitgera de la casa d'on viu la meva filla sí, i la casa de Pau, sí. que va davant, si mires davant la casa vella que hi ha davant, veuràs encara senyals de metralla. Mare meva. Ostres. Allí vivíem nosaltres, en la guerra. Després també hem viscut on era l'hostal antic. Clara, sí. Saps on era l'hostal antic? Sí, l'hostal de Carmen. Eh? L'hostal de Carmen, vol dir. En viu Carmen, la que està ara ferida del xoc que va tindre l'home que va morir, Pau. Sí. Eh? Sí. Tu saps on era? Sí. Allà al Pla. Sí, ho sé. L'has conegut, aquest hostal? No l'he conegut. Això era del tio Cortés. Ah, I ell va... Nosaltres vivim allí i diu, anem d'ahir que vaig a construir. la seva família vivia d'alquiler. Nosaltres hem viscut allí, va caure el projectil allí en el carrer baix Sí. i ma mare va tindre por, diu, Mone Castelló. Ah, I me'n vam anar a Castelló a viure i allí vam viure una temporada gran. Quan se va acabar la guerra, clar. el tio Cortés li va alquilar l'hostal a mon pare va posar l'hostal ahí i vam viure uns quants anys ahí d'hostalers. Ostres. No sabia. Que barbaritat. Després d'ahir vam viu ara la mare de Bienvenido. Ahà, sí. Ahir hem viscut uns quants anys també. Ostres. Han rodat. I d'ahir Clar. vam anar a viure al costat de Cal Tio Pubilo, la tienda del Tio Pubilo, l'has coneguda? Sí, que l'ha conegut, sí. Pues ahir al costat, una porta que ara està tancada en ferro perquè és de la meva neboda, Sí. ahir vam viure també una altra temporada. D'ahir vaig eixir jo per casar-me. Ahà. Molt bé. I son pare, que treballava de, no sé... Mon pare ha treballat de comerciant. Sempre ha venut i ha comprat roba, dic, verdura. Verdura, teníem una tenda, hem tingut tenda de vi, hem tingut de comestibles de tota classe d'embotits, d'arròs, de tota classe de tot. Hem venut de tot, una muntonada de... Cada temporada veníem una cosa. I després tenia molta afició al tracte, a comprar animals i vendre'ls. Mon pare, quan teníem l'hostal, sempre tenia 2 o 3 animals. Comprava animals de tirar, jo què sé, de rastre. El més sec que hi havia, el més... Els feia grossos. No era llaurador, son pare? I els venia, mon pare no. No tenia terra? Mon pare, poca terra.
Vam tindre terra quan ja ens vam fer majors, Ja. que va comprar una vinya ahí, bueno, una vinya, va comprar un terreno, Sí? ahí, damunt del Rajolar, Sí. a l'esquerra, has conegut tu, allí? Sí. I allí vam fer una vinya gran, a plantar vinya mon pare, Moscatell i Rossetti, dos classes de... Ostres, clar, sí. Conec. I allí doncs, vam estar treballant i venent raïm per tots els pobles. Com ja tenim ben verdura, això doncs, el raïm també el veníem. Que gràcies, que barbaritat. Un rastre de coses, d'oficis. Ja veig. I jo, doncs, un dia mon pare diu, heu d'anar a treballar a l'hortet, que teníem un hortet allí, una faneca mitja, allà baix. I m'ho enviar els 3 germans. I els 3 germans de cavar a l'hort no l'havien cavat mai. Ja em va cansats. Home, clar. I ja arribé de nit a casa i dic, pare, aquest ofici no és meu. Clar. Ei, que tu quina classe d'ofici voldries tindre? Jo voldria ser mecànic. Em pare, per això sí, no pots. Diu, mira, diu, si vols anar, mon pare és que era una bellíssima persona, i si vols anar ahir a casa del tio Pasqualet Pallasso, que era el que tenia la ferreria, i volen ensenyar-te el que t'ensenyen per lo que treballes. No vull ni una perra. Això ho va fer mon pare, això no ho fan tots. No ho fan tots, mare meva, sí. I ahir vaig estar uns quants anys, quan se van jubilar ells, me van passar a mi el taller. I vam posar el taller entre els 3 germans. I vam treballar ells quants anys, però la cosa de la terra se va dedicar a la maquinària i tot el que fèiem nosaltres de xarugues i aixaes i coses d'això, se va acabar. Se va acabar, sí. I vam tancar la ferreria i el meu Andreu sabia ja de fontaneria, que li vaig ensenyar jo, i estava fent la fontaneria de per ací. Clar, jo me'n recordé d'ell, sí. A Eslida. Clar. En ahir vam muntar tota la fontaneria del poble, la vam muntar nosaltres. I el meu Andreu se va quedar de fontanero allí, i a Eslida, i així. I jo vaig estar molt poquet de temps fent de fontanero, perquè li vaig ensenyar jo al meu Andreu, però vaig veure que per tots era poca feina. I doncs ja me'n tinc anar a un puesto altre. I en això va així que Terrave, la fàbrica de Betxí de Taulell, necessitaven un mecànic. Jo me'n vaig anar allí i vaig demanar feina. I allí vaig passar 15 anys de mecànic, sense haver tocat mai, sense haver vist veure mai un motor. Vaig dependre de mecànic allí. Vam vindre uns mecànics d'allà de Bilbao, veig que eren, bueno, de per allà dalt. La qüestió és que quan va ser l'època aquella que van matar aquell senyor, no me'n recordo com li diuen, que van matar i era el president d'Espanya. Casero Blanco. Casero Blanco, muy bien. Quan el van matar, jo estava depenent de mecànic en aquells 2 senyors. I aquells 2 senyors diuen, doncs sí que ha caigut. Que estan esperant que el mataren, els bascos. Total que aquells me van ensenyar a mi de soldadura, de mecànica, de tot. I vaig estar allà 15 anys de mecànic. Perquè això, quan es començar el taulell este modern, se va acabar. I aquells van tancar. I entonces, pues, a mi me quedaven 3 o 4 anys per treballar. I dic, bueno, a veurem què farem. I tenia un pati baix i vaig muntar
poc de talleret, però no l'ha usat per res. Ostres. No l'ha usat per res perquè resulta que en el butlletí oficial vaig llegir jo, per una casualitat, que vaig anar a l'Ajuntament, no sé què, i estava allí apuntat. Això que pengen allí. Sí, sí. Com que dic, pues mira, això seria una cosa bona. I va ser mestre de forja. Clar. Com que vaig anar, ho vaig demanar, diu, vostè té algun document que mos diga si ha sigut... Jo, tan tranquil, dic, jo no sé res de documents, a mi donem un martell i jo li faré el que vostè me diga. Diu, bueno, pues mira, que li firmen 2 o 3 persones del poble, com que ha sigut ferrer, i entrarà vostè així a ensenyar de forja. A ensenyar forja, sí senyor. I jo tenia tot el que me van ensenyar aquells, Clar. tenia títol i tot, tinc que perdre, tinc amagat, jo no m'he presentat mai això. En el poble jo no he ensenyat mai res a ningú. Total, que me van ver, vaig anar allí, vaig muntar un taller, que el vaig tindre que muntar jo, perquè no tenien cap puesto on anar. Ostres, mare meva. I jo, diu, vaig a vostè a tal puesto i que li porten la ferramenta que necessiti. Jo em vaig anar allà i dic, l'amo d'ací on estava? I salta un d'allí de l'oficina i diu, jo soc l'amo. Dic, què volia? Dic, què volia? Dic, jo em pareix que te conec a tu. Dic, pues sí que no ho sé, si me coneixerà. Dic, tu no eres fill de... Com se diuen estos? Una ferreteria molt famosa que hi ha allí en Castelló, que està entrant de la Puerta del Sol a cavall, un cantó que hi ha allí. Ja la coneixeràs tu. La coneixeràs tu, la ferreteria. Sí. Jo havia comprat molt allí, ell era un xiquet, i ja era major, però son pare se va separar de son pare i va muntar la ferreteria, i aquell m'ha servit de... Vam muntar un taller allí, en Castelló, i vam vindre 4 o 5 xavals allí, i els vaig ensenyar tot el que vam voler d'aprendre. Que bé. Perquè jo els deia les coses i ells... Ja. Els xavals sol passar, clar. Cobraven un poquet. Pues així ja està. No sé si cobraven 400 pessetes al mes o no me'n recordo ja. Total que vam estar allí 2 anys. Era la cosa per 3 anys. Sí. Però vam tancar el xorro de diners d'Europa, que això eren de diners d'Europa que donaven perquè feren tallers. I se va acabar allò. Total, que vaig ser allí, pues, alguna coseta que encara està, que les 2 portetes que hi ha en la piscina com se diu aquell jardí? Allà del jardí, al palau de l'estació, on estava l'antiga l'estació, el Ribalta? Sí, l'estació Ribalta. Ribalta? Sí. Vaig ser jo les 2 portetes que no n'hi havia allí, eren unes portetes molt desalades, i les vaig fer jo de ferro. I després hi ha una rosaleda allí, i tota la verja la vaig fer jo també. Menys les portes, perquè estaven fent-les, i es va tancar el crèdit, es va tancar el taller, ja no vaig poder fer-les. I el templete també vaig arreglar. La barandilla, que encara n'hi havia molts trossos tallats de metralla de la guerra. Mare meva, que barbaritat. I vaig restaurar jo. Que bé, que bonico, mare meva. Sí, perquè forjar no hi quedarà molta gent que sàpia, I allí se va acabar la història dels meus oficis. Però n'ha fet un animalà. Ja m'ho pense, clar. He fet moltes coses per l'antiquaris de Castelló i... Clar, vostè ha fet esculturetes i ha tingut afició a treballar. Ara, després veuràs allí. Clar, que bé, sí. Hi ha unes quantes coses. Que bé, mare meva. Algun cresolet, 3 o 4 coses, no n'hi ha molta cosa, perquè ho ha donat a les filles moltes coses. Caixes de comissa n'ha donat 2 o 3 caixes a cada una.
que un dia vam fer una exposició i tot, Sí, home, jo l'he vista. de caixes d'aixes. Tu la vas veure? Sí, Pues, molt bé, molt bé. estava allí l'exposició que n'hi havia 5 o 6 caixetes i diu una, diu, escolta, vostè vol, això, aquestes caixes antigues vol vendre'n? Dic, pues no, filla, no. Perquè m'han costat molt de col·leccionar. Madre meva, sí. Oh, pues venga'm una. Dic, no, això no se ven, això està fet a casa. Jo no tengo mai ganes de vendre coses d'aquestes. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara, els antiquaris sí que m'han fet fer un munt de coses. I tenia 2 o 3 que eren amics Que bé, que bé. i de tant me va ensenyar a fer les caixes. Ah, amigo. Jo sempre anava aprenent. Que meravella. Home, és lo bonico, realment. Clar. I això ja te dic, jo he fet, jo què sé, infinitat de coses. Però, així, des del poble també hi ha molts balcons. N'ha fet hasta de cristal. Ah, veu, ostres. I n'hi ha així fet, de cristal. Que barbaritat. Davant mateixa Sí, de Casa Serreta sí. hi ha una casa que una caseta és d'un cunyat teu o d'un germà teu. El meu germà. El teu germà, la casa al costat La casa al costat és té de un la cristall. porra. De la porra. No, No? en la casa de la porra és la del teu germà. Al costat és la casa que vaig fer jo al balcó de cristal. Ah, amigo. I Home, se va- passaré a veure, mare meva. I aquest balcó de cristal està fet per la Colometa que diuen, Sí, que era casada en mitjan de sí, la Colometa, claro, home, d'allà del Cristo. Sí, sí que vol dir. I ja me va manar a mi fer el balcó com un que n'hi ha en Villarreal. Ostres, És exactament igual que aquell. que de veritat. La barana és un marc i tot un cristal. Que de veritat. Això- Passaré a veure. Pues aquest balcó el vaig fer jo. Que gràcia, que gràcia. Que fort. En Betxí, Sí, el balcó més llarg que hi ha en tot el poble el vaig fer jo. ostres. Que me dix, no sé si són... Veig que eren 12 metres. Mare meva, pues... L'Ajuntament està ahí i el balcó està ahí, que n'hi ha 2. La U el vaig fer jo i l'altre estava fet per uns de Villarreal. Mare meva, que de veritat. A mi va costar, vaig fer pagar 8.000 pessetes en aquell temps. Home, clar, és que és algo monumental, 12 metres és una barbaritat. Mare meva. Sí. Uf, quanta feina. Va vindre el tio Rosa, el conegut, que era obrer, Sí, Juanito Rosa. i obrava allà baix, però era el pare del el pare. Xiscan. Ostres. I tu no vindries a fer un balcó a Betxí? Dic, sí, home. Com que vaig anar allí i estava el balcó que l'havia fet tu de Villarreal, diu, com això l'has de fer? Bé, jo no havia fet mai cap com això, perquè jo sempre fem així de lo antic, de rotolonets i d'això, i Clar. unes tires de plastina i unes plaques de ferro. N'he prenc un dibuixet i el vaig fer igual, i allí està, Que bé, que bé. patint fred, El veuré també. el pobre. Volia preguntar-li per l'escola. Vostè va anar a l'escola a Sinartana, clar, m'imagine. Sí. I on estava l'escola seua? Se recorda d'un... Antes hi havia diverses escoles. Clar. I en aquesta escola d'ara no vaig anar jo. Jo vaig anar a l'escola on viu... Bueno, on vivia, que ha mort fa 4 dies, Vicentet. Vicentet, Sí, Vicente que cantava. el que ha mort fa 4 dies. Sí. Allí, a la part de darrere, hi ha una porteta i dalt pujàvem i allí fèiem escola. Allí feia escola una senyora que li diuen Doña Consolito. Ah, I ha anat també on està el bar de... d'allà a la plaça, al bar del Xato? al bar del Xato, Sí, allí dalt, ahí hi havia escola. també hi havia una escola, també he anat allí. I després, Don León, a casa Ricardo Malincho, Sí, a la part de dalt. vaja, si mos han dit que sí, que hi havia una A escola. aquestes 3 escoles he anat jo. Després he anat, a la part de darrere hi ha una porteta i dalt pujàvem i allí fèiem escola. Allí, a la part de darrere hi ha una porteta i dalt pujàvem i allí fèiem escola. Sí, Aquestes 3 escoles he anat jo. Després d'allò he anat
vaig anar una temporada a estudiar a casa Don Vicent, el farmacèutic. Sí. Però jo no he sigut... M'agradava estudiar, però no volia tindre ofici de lletres. Clar. Jo volia l'ofici de martell i s'acabat. Clar. I tot havia vingut aquesta il·lusió de ser mecànic. Qué bonito, home, pues està molt bé, sí. I vaig aconseguir. Tots els mestres que he dit són després de la guerra, perquè jo antes de la guerra no anava. Ja, és veritat, era molt xicotet, sí, clar. I de la guerra, clar, quan vas començar era molt xicotet, però quan va arribar el front, vostè tindria 8 anys ja, suposo que se'n recordarà una miqueta de com se vivia així, els refugios, no sé si anaven als refugios. No, nosaltres no teníem... Bueno, els refugios jo no els he conegut, els refugios de Artana. No els ha conegut? Perquè ara després m'han dit que n'hi ha el Passanova, un altre al Barrio Cristo, i que n'hi havia un altre per ahir. No s'amagava. Nosaltres vivíem en Castelló. Ah, això anys estan en Castelló. És que quan va caure el projectil aquell allí a la casa, nosaltres tenim un refugiat que vam fer una zanja al corral. A veure, al carrer Baix, entrant allí al carrer Baix on vaig a ma casa, o a la casa de la meva filla, vull dir, a l'esquerra hi ha 1, 2 i 3 cases. La casa del mig era d'una tia de ma mare i després va parar a don Felipe i la dona, que la dona era cosina prima de ma mare. Allí van cavar, els homes que eren de la família, van cavar una zanja que vindria a ser un poc menys que de alt i d'un metro i mig d'ample. Vam posar unes uralites i van omplir de terra tot allò. Vam posar una muntona de terra i quan sentien la calada ens posem allà baix. Allà va ser el nostre refugi. Ostres, claro. I vam viure també allà a la Solana en la cova que vam fer. També feta per vostès. Sí. Que barbaritat. I això va ser el nostre refugi de guerra. Llavors, quan van entrar a les nacionals, vostès estaven en Artana? Sí. Se'n recorda què va passar? Pues no va passar res. Simplement l'alcalde, no sé si tu ho has sabut qui era l'alcalde. Pues jo sé que li deia José Vilar. Pues aquest home va fer un bando que ningú era de casa. I ell i Andrónico, l'has conegut, sabràs tota la història. No l'he conegut, però sé la història, sí. Sabràs la història? Sí. Pues van anar al castell, van parar les forces, o van dir als nacionals que entraren al poble, perquè ells estaven en el castell, es van presentar als jefes d'allà i diu, entreu al poble que jo me'n vaig. Este era militar, era el jefe de les forces d'ací. I se'ls van dur esglida les forces i van entrar tots així. I per això l'alcalde va ser siguent alcalde. I tot això va passar. Sí. Després així va estar el front 9 mesos, que és molt de temps. Hi havia gent que anava al ranxo, de soldats i això, no sé. Sí, hi havia que no tenien res, doncs pobrets anaven a demanar ranxo i coses d'aixes. I nosaltres, ja te dic, vam estar així una temporadeta, però quan va caure el projectil allí a la nostra paret, ma mare diu, agarra el carro i mori a Castelló. I vam estar en Castelló uns quants anys allí. Uns quants anys van estar? I ja, jo no me'n recordo la fetge que seria, però quan tindria, millor, diguem passar 2 o 3 anys allí en Castelló. I mon pare allí se dedicava a fer trepitgeos, venent i comprant animals i carros. Tenia afició això, molta afició. I l'home se dedicava així a guanyar la vida. Son pare no era una persona polititzada ni res d'això. Mon pare política mai en la vida. Mon pare a mi, des de jovenet, m'ha dit, no te poses mai en política, no sigues mai de ningú.
sigues treballador i honrat, i el de més tot sobra. Sí, senyor, sí. Sí, senyor, sí, senyor. I és el consell més gran que em va donar mon pare. Vostè sap on va fer la mili, son pare? Sap on va fer la mili, son pare? Però no. Jo de mon pare no... Sé que va estar d'estos de complement, diguem, això. I va fer molta amistat en un que era d'Eslida, que li deien Colom, que era tractant de cavalleria. Després de major, no sé si antes era son pare o su abuelo o què, la qüestió és que van ser molt amics tota la vida. I en un punt se n'anaven de fires a comprar animals. Aquell home tenia afició, Andreu, acompanya'm. I mon pare també va agarrar una miqueta d'afició i millor se comprava un animalet. Al tornar així, vostè recorda que hi haguera molta fam o se patira molt? Home, sí que hi havia gent que patia fam. Quan va haver la gela aquella de taronger, l'any 46. La gent anaven a buscar taronges gelades de tarongers i pujaven i menjaven. La fam era tremenda. Hi havia molta misèria. No hi havia diners, no? Se va gelar la taronja, els llauradors no tenien diners i entonces pues nosaltres teníem tenda i totes les tendes tenien una llibreta i apuntaven a tots els que no tenien diners, es compraven el que podien i quan podien m'ho pagaven. Se n'anaven a Madrid a treballar, als rajolars, a Barcelona a segar blat, i quan podien vindre, s'havia acabat la feina, perquè anaven a temporades, això. Anaven a les tendes i pagaven el que devien, pobres, i quedaven igual. I a fer malea. I mon pare també tenia uns carros i uns animals, i vam posar un parell de carros a portar malea allà, a Onda. A Onda, clar, sí. El meu Juanito i mon pare, clar. Andreu. El meu Juanito i el meu Andreu anaven a portar els carros allà, a Onda. I jo estava d'ajudant de ma mare. En la tenda? En l'hostal, quan estava en l'hostal, clar. L'hostal i a la tenda. Clar. Ella, venien gent d'allà de Foios i d'Horta València a carregar garrofes i oli i així al poble. Ostres. Clar, això era la clientela de l'hostal. Venien 5 o 6 carros totes les setmanes. Mare meva, que barbaritat. Carregant garrofes i entremig a un cuiro d'oli. Clar, això no va preguntar-li. Algo d'estraperlo hi hauria. Hombre, clar, l'estraperlo era l'oli. Clar. I que llauradors feien trampes i no presentaven. Sí. I ho venien. Clar. I aquells es posaven al mig de les garrofes, posaven el cuiro d'oli. Clar, si hi hauria racionament, m'imagina. Hi hauria racionament. Home, claro. I vostès, aquestes llibretes, les durien a vostès? I no sé com funcionava això. Això ens donaven a totes les cases, tenien una llibreta que era pel pa o per no sé què, jo què sé, teníem unes llibretes pel tabaco, tot anava en llibretes, i era el racionament que dien. Sí. Clar. I això les tendes seues, per exemple, la seva tenda, entraven això? Sí. Clar, vostès fent la ració... Això racionat, me vaig que anava a un producte o dos, però no me'n recordo, ja fa tants anys d'això. Clar, no, ja. No, vostè no pateix que no. El que puguem treure i el que no passa res, vamos. Pues... No, res, ja la història meva ha sigut tota això, Clar. No sé si vostès en la tenda tenien algun problema amb la fiscalia. No sé si la fiscalia... Home, la fiscalia... Controlava als productors de... Clar, a les tendes no. A les tendes, si no sabien que venien algú que era trampós o venia algú d'estraper-lo, no el vigilaven. Nosaltres no ha vingut mai ningú a vigilar-nos res. Clar. Com no fèiem ningú estraper-lo de res. Veníem el que hi havia abans. Clar.
I qui es proveïa a vostès? D'on traien? Mon pare anava a Castelló i Vale. a València també ha anat als mercats a comprar Vale. verdures. El que més veníem nosaltres era quasi verdura. La verdura seria propeta, la verdura. La verdura, pues, hi havia vegades que anàvem a València també a comprar-ne, a Castelló. La bajoca, el que més compràvem era en Villarreal, Clar. que hi havia molta collita de bajoca. Sí. I tomates, d'allà de Museros i tot això. Clar. Sí. Pues això ha sigut la nostra vida. I ja veus. Després hi ha un altre tema que no sé si vostè voldrà parlar o dir alguna cosa. Vostè va tenir un fill en una diversitat, diguem, una persona també molt volguda en el poble. Suposa que això, la seva vida, li l'ha condicionat d'alguna manera. Home, claro. Jo la meva il·lusió era tindre un fill perquè m'ajudara a muntar el taller i ser els dos. Això. Però vaig tindre el fill i per poc no se va morir la meva dona perquè va néixer el fet de compte que la dona quasi morta. I va eixir el fill aixina i el metge, el meu fill, el tiren allí damunt d'un màrmol i atenen a la dona, a la mare, claro, era normal això. Atenen a la mare, van estar allí només una hora, va baixar morta ja a Castelló, i jo la tenia al braç i estava morta, no me contestava ni res. I allí vam tindre la gran sort de que la van salvar. Però el fill me'l deixen allí damunt d'un màrmol i es comencen allí a xerrar els metges. I està el meu fill. I vostès estan xerrant, facin el favor d'atendre'l. I els senyors me diuen, mire, anem a donar-li un consell. El seu fill no tardarà ni 6 mesos a morir-se. El seu fill està molt mal. Té el cerebre desfet. Diu, mire, això que ahí és el meu fill, no? Pues facin el favor de no xerrar i atendre'l. Si viu una hora, la vull per mi. I si en viu un any, també. Com que se posen a d'això i el fan respirar i el van salvar. I en els 6 mesos que volien que visquera ha viscut 50 i pico d'anys. I ha sigut el més feliç del món, el meu fill. Molt volgut i molt atès. Perquè el meu fill tenia més coneixement del que la gent se creien. I allà on ha anat l'han volgut tots. Que ara venen tots els anys, del col·legi on estava ell, 3 xiques, allà anaven elles, anava ell. I una altra família, venen tots els anys, a l'estiu venen a ma casa, tots els anys. Anem al bar, anem un gelaet, xerrem, estem junts tots els anys. I si poguera anar jo a Castelló, allí tinc casa. Perquè allí me l'han cuidat. Que per cert, el meu fill no volia anar allí. No volia? Volia anar perquè va tindre desengany. En Benicàssim hi havia un col·legi, allí el vaig portar, i als 4 o 5 dies vaig anar jo per la roba i a canviar-li la roba, i me'l veig allí, pobret, llitat en el llit, tot cagaet, tot brut. Vaig anar al director i em vaig dir més que pedaç. I vaig agarrar el cotxe i me'l porta a casa i ja no volia anar a ella a cap puesto. I la filla d'Eduardet, saps qui és, no? Que viu en Betxí. Aquella anava a Castelló, que entonces has comenzado a hacer el col·legi ese. Vivien en un maset. I en un maset allí alquilat, no, que el va deixar un ric de Castelló. I era un capellà, el que portava això, capellà de Villarreal. I aquell home tenia l'il·lusió de fer un col·legi.
i n'hi havia 4 o 5 allí. I els 4 o 5 no feien més que fer propaganda del xalet i això. I el meu Ricardo no volia anar perquè tenia por. I aquella no parava. Vine, que allí estaràs bé. Com que vaig anar i el vaig portar un dia i dic, tu esta nit tindrà el pare a per tu. I justament jo treballava 4 o 5 cases més amunt en Castelló, que estava jo entonces de mestre de forja. Sí. I el porto allí el primer dia i per la nit em vaig a per ell. Dic, t'ha agradat? Quina ell. Total, que hi havia una cuinera allí, que era de Nules. Diu, mira, fet el compte, em diu a mi, diu, tens un fill ara. Diu, però no tardaràs una setmana a no tindre'l. Serà nostre. Ah, Redella. Ah, això és molt bonic. Així no ho va dir. Ah, que bonic. Així no ho va dir. Que bonic. Com que al segon dia torna a anar i torna a vindre a casa. I als 4 o 5 dies diu, no, jo aniré, el meu fill diu, hasta el dissabte. Deixa'm així estar el dissabte. Deixa jo estar el dissabte vaig a per ell, el porto a casa, passa el diumenge i el dilluns, ara vaig al puesto, com jo anava tots els dies. Clar. Total, que així se va quedar allí. Que bé. I va acabar, l'amo del col·legi era ell. M'estranyes. Tots els anys s'anaven d'excursió 7 o 8 dies. A Barcelona, a Sevilla, així, allà, 7 o 8 dies. Que meravella. I ell agarrava el retorn i deia, me ne pega un paseo. Se n'anaven i un dia van a Barcelona, allà al Tibidabo, hi ha una fira allí tremenda, i passejant, i el meu fill se queda mirant allí al poste i se queda tan alt. Diu, què vols tu, ara, mirant això? I diu que pugem dalt. Amigo. I al retorn vaig al pujar. Diu, això és una festa. I estava, sempre que estava al col·legi, doncs ell es van portar allí, quan entrava dels ordenadors, es van portar 7 o 8 o 10 ordenadors d'estos que la gent els rebutjaven i els donen allí a ells. A ell el posen allí en un ordenador que ell no ha volgut mai estudiar, el posen allí, jo li vaig fer una cinta ahí, era un puntero, i ell allí en el cap, puntejant l'ordenador, i ell no volia estudiar ni volia res, però ell a l'ordenador. Jo no sé què faria allí, però allí l'ordenador era l'amo d'aquell ordenador. Que meravella. Que història més bonica. Allí l'han volgut molt. Però ell pintava també. Ja, aquests 4. Sí.